l'Institut del Ter es va adherir al curs 2017-2018 al programa Magnet Aliances per a l'Èxit Educatiu. Quan vam conèixer aquest programa Magnet ens va semblar ideal per al nostre centre perquè ens permetia desenvolupar un projecte educatiu innovador i de qualitat en aliança amb una institució de referència com era el Museu del Ter. La nostra institució partner és el Museu del Ter, que desenvolupa la seva acció al voltant del patrimoni històric, cultural i natural del nostre entorn més proper. Amb aquesta aliança vam vincular el nostre centre en la tasca d'estudi i conservació d'aquest patrimoni i especialment del relacionat amb el riu Ter. El Museu del Ter, la relació amb l'Institut del Ter en el marc del projecte Magnet és sobretot una oportunitat de creixement, una oportunitat de transformació i evolució de les nostres pràctiques educatives. Ens ha permès aprendre molt i ens ha permès adaptar una de les funcions que creiem nosaltres que té els museus, que és incidir socialment. El Museu del Ter està especialment interessat en participar en la construcció d'un projecte educatiu potent per l'Institut del Ter que el faci atractiu a la comunitat. Aquesta aliança amb el museu ajuda a fer que la nostra tasca educadora sigui més motivadora pel nostre alumnat i més atractiva per les famílies del nostre entorn en el moment de decidir a quin centre educatiu portaran els seus fills i filles a estudiar l'ESO. La col·laboració de l'Institut amb el Museu del Ter és una col·laboració activa. Des del centre veiem el museu com una aula més de l'Institut. Aquesta aliança amb el museu ha suposat canvis en la nostra metodologia de treball. Els alumnes aprenen a treballar en grups i els diferents àmbits s'interrelacionen en el treball per projectes. Nosaltres al museu una activitat que fem són les visites i per tant tens la sensació de que quan et ve un visitant és puntual i és efímer i en canvi en el marc del projecte Magnet i en aquest cas amb l'Institut del Ter tens la sensació totalment contrària i tens molt de contacte, parles amb els professors, prepares el projecte en el qual hem de treballar i vas diferents vegades a l'institut, et venen a visitar i ho estructurem d'una manera molt conjunta i en paral·lel. Una de les característiques del projecte Magnet és que inclou 3 anys de formació intensiva amb el claustre. Durant els 3 primers anys de Magnet està fent una formació per treballar tots els aspectes pedagògics i de cohesió de claustre que són molt importants per poder tirar endavant un projecte com és aquest Magnet en què fem una cosa que no és comuna, que és intentar introduir el coneixement d'un partner extern dintre d'un centre perquè el projecte educatiu sigui molt més espectacular. El projecte Restaurater el vam començar el curs 2015-2016 i durant aquests anys hem restaurat i conservat objectes patrimonials molt vinculats al Ter, a la seva indústria i al teixit cultural i històric de la vila. En aquest projecte hi participen els alumnes de l'aula oberta de l'Institut del Ter i gràcies al monitoratge del Museu del Ter hem restaurat objectes que s'exposen a l'exposició permanent, d'altres que s'han exposat en temporals i també d'altres que formen part de l'escenografia del teatre que es mostra durant els estius en el museu. És el tercer any que fem aquesta col·laboració. Penso que és molt important o funciona molt bé pel fet que anem una mica més enllà del teatre, sinó que els nanos acabant el taller surten amb el concepte que el teatre no és només aprendre't un paper i fer una obra de teatre, sinó que és moltes més coses, és documentació, és que a partir d'allò que estan fent poden explicar alguna cosa, poden utilitzar el seu llenguatge, el seu discurs.
Ter, des de l'àrea ambiental, intenta oferir unes activitats eminentment pràctiques per donar a conèixer la biodiversitat d'aquest espai natural fluvial que passa pel costat del seu institut, no? I d'aquí Manlleu. Llavors ens anem a conèixer la vegetació de ribera, identificar quines són les principals espècies de vegetació del bosc de ribera, quines són les funcions d'aquest bosc de ribera, com el podem protegir. En el cas del projecte Vora Ter, realment aquesta col·laboració activa amb els professionals del museu és molt interessant per nosaltres, perquè podem acabar de detallar projectes i activitats concretes que, si fóssim nosaltres sols, segurament no arribaríem a aquest nivell. Els taulatims són una experiència d'aprenentatge cervell dins de l'horari lectiu que consisteix en realitzar un treball en grup on es combina l'aprenentatge, el cervell i la comunitat. En aquests grups barregem alumnes de tots els cursos. El Taulatims a la Coral és un grup d'alumnes de l'Institut del Ter de tots els cursos on representem cançons triades. Al principi de curs, amb tots els membres de la coral, traiem les cançons que volem representar i cantar a llocs com, per exemple, la trobada de corals que normalment hi anem cada any. Taulatim d'arreglar bicis. Tenim unes quantes bicis que ens van donar i ens van ajudar a aconseguir-les com una junta que es diu Biciclot. Gràcies a aquests biciclots tenim bicis per anar amb ells a fer educació física. Com que en aquest institut no tenim una aula per fer educació física, anem al pavelló municipal de Manlleu a fer educació física. I gràcies a nosaltres mantenim les bicis que se'ns espaien, les arreglem i les mantenim bé com han d'estar per anar amb ells a fer educació física. Al taulatim d'esports al pati, l'esport que fem habitualment és el futbol. Tot i així, i sobretot quan fa més bon temps, també fem bàsquet, tenis taula i bàdminton. Són esports que ens agraden a tots i el fet de poder jugar amb companys de diferents cursos també resulta interessant. A més, des del taulatim també organitzem els espais de joc i de tant en tant algun torneig. Aquest institut té el segell d'Escola Verda. És per això que un dels taulatims és de sostenibilitat. El tema general que treballem aquí és l'ecologia i el medi ambient. El nostre objectiu principal és reduir la petjada ecològica del centre i conscienciar la gent de l'emergència climàtica que estem vivint. Vaig treure el team de disseny per ordinador perquè m'agrada el món del dibuix i de l'art i ja que faria el batxillerat artístic, doncs vaig aprofitar. I en aquest taulatim treballem amb l'Inkscape, amb l'Ibrecat i amb el GIM i realitzem les tasques de disseny per l'institut.